De tot això, com dèiem ahir, va haver-hi Vox en aquest debat. Això també es veurà en el debat de TV3 i això ha generat també molta polèmica. Com ha de tractar l'extrema dreta Mayol des d'un mitjà de comunicació públic? Doncs, de fet, s'està obligat perquè la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals va aprovar un pla de cobertura pel 14 de febrer, que inclou Vox, i no ho va fer gratuïtament, sinó això que veieu és una instrucció de la Junta Electoral de 2015 que diu literalment els plans de cobertura informativa han d'incloure les candidatures d'aquelles forces polítiques que no es van presentar a les anteriors eleccions equivalents o no van obtenir representació i tinguin la condició de grup polític significatiu. Vox és aquest grup polític significatiu, està present al Congrés, per exemple, i també inclou Junts per Catalunya, que recordem no tenia els drets de representació electoral que s'ha quedat al PDeCAT. Això passa a TV3, però també passa a casos com Ràdio Televisió Espanyola, és a dir, els mitjans públics tenen aquesta obligació. Altra cosa també és a veure què fan els mitjans privats i com ho fan i com s'interpreta tot plegat. Hi ha reaccions. Jordi Esturgó, del Consell Professional de Programes de TV3. Sí, exacte. Aquesta setmana passada vam fer aquest comunicat que es diu No cobrem l'ou de la serp, on mostren la seva inquietud davant d'aquest pla de cobertura informativa que inclou el partit d'extrema dreta Vox i diuen tenim l'oportunitat de posar tota la nostra professionalitat al servei de la societat plural i pacífica a la qual servim, gestionant amb cura extrema la presència de representants polítics de formacions que busquen la desestabilització social i el descrèdit de qualsevol preu del sistema democràtic. I també acaben afegint, de fet fan com una mena de resum de les estratègies que fa servir l'extrema dreta per propagar, per estendre el discurs de l'odi, i acaben dient no naturalitzem el lèxic de confrontació violenta, no ens autocensurem ni adoptem eufemismes i no siguem l'eco de la terminologia blanquejadora d'altres mitjans per esperit de servei i per principis. Això és el que diu el Consell Professional de Programes de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Tenim una llei que obliga a convidar Vox i aleshores la pregunta que ens fem és com s'ha de tractar, com s'ha de fer una entrevista. Per exemple, a Televisió Espanyola, una entrevista a Vox va resultar interessant com s'interpel·lava, en aquest cas, l'entrevistat. Ho va fer així. ¿% de las denuncias, los migrantes, de dónde sacan este dato? Pues estos son datos públicos, estos no son datos que se los ha inventado Vox. ¿De qué organismo? Estos datos del Ministerio del Interior, del número de denuncias. Es que esta redacción ha hecho su trabajo, el equipo de documentación de esta casa, y tenemos la fuente del INE, el Instituto Nacional de Estadística, y nos dice que la mayor parte de los condenados en 2019, que son el último año que creo que hay datos registrados, tenían nacionalidad española, 75% frente al 76% del año anterior. Entre los extranjeros, los países europeos comunitarios, no del Magreb ni de África, representaron el mayor porcentaje de condenados. Hay más datos, si quieres se los paso. Condenados por delitos en nacionalidad española, 39.903, por África, 9.667. Sobre menores infractores, el 77,3% de las infracciones fueron cometidas por menores españoles, el 22,7% por extranjeros. Datos de los Mossos d'Esquadra. Nacionalidades con mayor número de detenciones. Española, 41%, marroquí, 16%, pakistaní, 7%. Mossos d'Esquadra en Cataluña. Ustedes dicen que el 93% de las pero ¿sabe lo que pasa? ¿Sabe pasa? Que esto de jugar con las estadísticas... Diego Losada era el periodista que feia aquesta entrevista. Ara sí que saludarem a Miquel Ramos, que coneix l'extrema dreta perfectament i ens dirà quines tècniques utilitza i, per tant, com ens hem de preparar. Miquel, què tal? Però abans, deixa'm obrir una mica de debat amb nosaltres. És un debat no resolt, aquest. Aida. Sí, és un debat no resolt. Hi ha algunes veus expertes que el que diuen és que si no se'ls dona cobertura, això pot afavorir el seu discurs de victimització, de no apareixem als mitjans perquè ells són l'establishment i nosaltres no ho som, tot i que ells moltes vegades són l'establishment. Llavors, aquí el que és complex és que els mitjans els hi donguin veu, però sense comprar la seva agenda, ni sobrerepresentar-los. És complex perquè el que vol és, com es mostrava aquest exemple, que crec que era bo, una constant i important tasca de verificació, de fact-checking, de contextualitzar sempre les idees i de confrontar les seves idees amb la realitat, de portar moltes dades. Això és molt més difícil, és a dir, entrevistar a un candidat de l'extrema dreta és molt difícil perquè tu has d'anar amb una feina molt feta per poder verificar, comprovar i contextualitzar tot el que es diu. Això no ho hauríem de fer amb tots? S'hauria de fer amb tots, però en aquest cas és especialment important perquè el discurs és molt més perillós. Normalment el que fan és donar respostes simples a problemes molt complexos i, per tant, les fal·làcies que utilitzen són molt més magnificades que en altres casos.
Jo crec que en aquests casos els periodistes no hem de fer de fiscals, però hem de fer de periodistes, més que mai. No? És a dir, més que mai, o com sempre, però fer-lo amb persones que quan les tens davant, jo crec que clarament pots tu demostrar que l'exhaustivitat i el rigor aplicades poden posar al descobert mentides, és a dir, i que tu ets un informador. És a dir, jo no crec que el periodista hagi de fer una tasca, això, jurídica o de fiscalització des d'un punt de vista, això, judicial, etc. Hi hauria alguns casos aquests de aquestes que diuen mereixerien passar per davant d'un jutge, però has de fer la teva feina com a informador. Jo crec que sovint hem anat perdent, i sobretot per la mà de tots els polítics i de totes les tendències polítiques que han mirat d'encotillar els espais d'informació política. Hi ha acords molt transversals que ens posen blocs, que ens posen això, ordres, etc. Davant d'això, el periodista encara té marge de maniobra, que és actuar com té funció, diguéssim, canònica, que és la del control del poder, no? I el control dels polítics. En aquest cas s'ha vist claríssim com el periodista feia una funció de contrast de mentides amb dades. Això és exhaustivitat i rigor, i això s'espera, i desemmascares el personatge que tens davant sense necessitat de que tu l'ataquis. Recordo una campanya electoral de Plataforma per Catalunya que també va passar el mateix, que al final se li va donar cobertura i uns planos d'un càmera que es veien uns caps rapats que feien molta por i sens dubte allò generava una idea clara del que podies acabar votant, no? Però després estic molt d'acord amb el que s'ha dit, també arribem tard a aquest debat. A Alemanya, per exemple, me'n recordo de veure uns periodistes que deien que una de les armes també per desemmascarar-los és fer preguntes d'altres temes que no estan a la seva agenda. O sigui, coses concretes, de dir, vale, molt bé això, i què faràs amb el tema de la sanitat? Quin pla concret tens? Un pla de govern, o sigui, no només amb els temes que ells volen, perquè estan agafant totes aquestes pors i aquests temes que són tan simples, no? El Miquel Ramos és periodista especialitzat, en aquest cas, en extrema dreta. Miquel, bon dia de nou, com estàs? Hola, bon dia. I gràcies per acompanyar-nos. D'entrada, ahir, per exemple, en el debat, Pere Aragonès deia en els temes de Vox jo no m'hi poso, els vull obviar, perquè són l'extrema dreta. És una bona recepta, aquesta? A veure, jo penso que la clau l'ha donada Magda, és a dir, és treure el debat dels marcs que vol l'extrema dreta en aquest sentit. És a dir, el que no podem fer és comprar la seva agenda i parlar d'allò on està còmoda l'extrema dreta, perquè no oblidem una cosa, estem normalitzant una formació política i un discurs polític que va en contra de les normes bàsiques, ja no només de la democràcia, sinó dels drets humans. És a dir, el problema rau en haver considerat l'opció democràtica més una opció política que defensa el racisme, l'homofòbia, el masclisme, etc. Llavors, partint que aquesta és l'errada de partida, que s'ha normalitzat això, que el sistema democràtic ho ha permès, és una errada, ja no només dels mitjans de comunicació que al cap i a la fi se deuen al sistema democràtic, sinó l'avalar, diguem, i després reiterar aquests marcs. Ara bé, també arribem tard en una cosa, el problema ja no és donar veu a aquests candidats, és quan no hi són aquests candidats, parlar dels seus temes als mitjans de comunicació, és a dir, quant de temps hem estat escoltant parlar sobre els ocupes, els menes, etc., tots els temes allà on l'extrema dreta està còmoda. I no hi era l'extrema dreta, és a dir, han sigut els propis mitjans els que han fet la campanya, diguem, perquè després vinga l'extrema dreta i diga, de tot això que està parlant la tele cada dia, jo tinc la solució. Llavors, aquesta és la reflexió que s'ha de fer des del periodisme, més enllà de l'entrevista i la veu que se li dona a aquesta gent, perquè, òbviament, si hi ha aquestes normes, doncs al cap i a la fi us veieu obligat els mitjans públics a tot això, tot i que a mi em sembla molt positiva també aquesta carta que s'ha escrit des de TV3. I em sembla que també l'entrevista de Televisió Espanyola és un molt bon exemple de com fer-ho, però ara bé, el problema és quan l'agenda és cada dia als mitjans, sense que estiguen ells també. Ja, segons quins temes parlem, de com els parlem, com enfoquem el problema, això al final acaba generant un espai que on l'extrema dreta s'hi apunta de seguida. I el cordó sanitari, Miquel, tu creus que consideres que s'hauria de fer d'alguna manera també una mena de cordó sanitari a l'extrema dreta? Ho dic perquè també, si posem ara tal com estan les coses, la fotografia real és que són claus en formacions de govern o en ajuntaments, per exemple, a l'hora d'aprovar partides pressupostàries. És a dir, que l'extrema dreta és un instrument avui en dia. A nivell polític i social, òbviament,
mereixen un cordó sanitari. És a dir, estem parlant de... podem negociar amb gent que defensa el racisme, l'homofòbia, el masclisme i tal? Òbviament no, des d'una postura democràtica i de defensa dels drets humans. Ara bé, a nivell mediàtic, ells tenen els seus canals també. No oblidem que per molt que els se censuren els mitjans de comunicació, se'ls evite, ells tenen les xarxes socials, tenen els seus propis canals de difusió, etc. I aquí és més complicat. Ara bé, la clau és com es parla de l'extrema dreta. Ja no si parlem o no parlem de l'extrema dreta. Òbviament s'ha de parlar. El problema és com en parlem de l'extrema dreta. Per tant, aquest cordó no és sí o no, és de quina manera s'articula aquest cordó sanitari i de quina manera s'informa sobre l'extrema dreta. Miquel Ramos, moltes gràcies per acompanyar-nos, com sempre, i per la teva lúcida mirada. Que vagi molt bé, una abraçada. Moltes gràcies a vosaltres. 4 minuts passen de 3.